veritat és que tota la complicació que suposa per a un grup de tantes persones vindre així a una illa, agarrar un avió, un vaixell, molta gent, molts instruments, molta història. La veritat és que tota aquesta complicació es soluciona simplement amb aquest calor, amb aquest bon rotllo que té la gent d'ací de les illes, amb aquest bon rotllo que té la gent d'ací de Menorca. Molt agraïts de poder fer el primer concert de juliol així, com ja hem dit abans, a aquesta meravellosa illa de Menorca. Molt agraïts des del País Valencià, per a tota la nostra terra, que també és aquesta, per a tota aquesta illa de Menorca, per a totes les Illes Balears, per a tots els països catalans, des de la ciutat de València, obrim pas! I ara entrau, que ens anem tots els dies, no? Sobre todo
Gràcies, gent!